Hola, avui us recomanem una novel·la per nois i noies ja grandets. Els col·locaríem en els últims cursos de primària. Es tracta del peix número 14, de la Jennifer L. Holm. I és una novel·la de 172 pàgines molt divertida. La Lee és una noia de 12 anys a qui li canvia la vida quan el seu avi, que és un científic famós, va viure a casa seva. Fins aquí tot normal. El que passa és que aquest avi ha descobert la fórmula secreta de l'eterna joventut. Així doncs, l'avi que va viure a casa de la Lee té la seva mateixa edat física, però conserva tota l'experiència i tota la personalitat del senyor gran. La Lee s'interessarà per la ciència i l'avi li farà conèixer personalitats com Newton, Salk i Oppenheimer, l'inventor de la bomba atòmica. La Lee somia en convertir-se en la nova Marie Curie, així que ajudarà el seu avi a recuperar la fórmula antiedat, que els hi podria fer guanyar el Premi Nobel. Però enmig d'aquesta esbojarrada història d'humor, ens trobem unes reflexions molt profundes que podrien afavorir perfectament el debat en un club de lectura, a l'aula o a la taula durant el sopar. La lectura provoca una reflexió sobre el cicle de la vida i sobre els experiments científics enfocats a no emmalaltir, a manipular la genètica, a allargar la vida. En definitiva, una bonica història sobre el pas del temps i la importància de la vida. La Jennifer L. Holm va créixer en una família que es dedicava a la sanitat i per això mai li va estranyar que a la seva nevera hi haguessin tubs d'assaig o plaquetes de cultiu. Al final del tot trobareu notes de l'autora que ens mostren dades reals sobre els científics que es van mencionant durant tot el llibre, amb curiositats, i són fets reals. És molt interessant. Es tracta d'una bona lecció per a aquells que veniu a la biblioteca buscant llibres per nens i nenes de 10, 11, 12 anys que no saben què llegir. El peix número 14. Veniu-lo a buscar!